La passada setmana va tenir lloc al Parc Motor Castellolí un acte institucional per formalitzar un acord entre la Federació Catalana de Motociclisme i la Secretaria General de l'Esport en referència al model de gestió de les instal·lacions del Parc Motor Castellolí. A partir de la signatura d'aquest acord, la Secretaria General de l'Esport, amb Ivan Tibau al seu capdavant, s'encarregarà de gestionar el Parc Motor Castellolí per extreure'n tot el potencial, com ens va dir el mateix Ivan Tibau. Llavors avui hem fet un pas endavant perquè creiem que això ha de ser el centre neuràlgic de l'esport a Catalunya. No estem parlant de la Fórmula 1, sinó que estem parlant d'un circuit d'un segon nivell, d'un bon nivell, però d'un segon nivell en el qual s'hi poden fer curses, però també les empreses hi poden, poden aquí provar moltíssimes coses en quant a enginyeria, en quant a pneumàtics, en quant a moltes coses. Tenim un camp d'uns motors que s'està desenvolupant aquí al costat amb diners de Madrid i diners que venen d'Europa. Llavors tot això forma un complex esportiu del motor que creiem que té un potencial molt important per revitalitzar ja no només a l'esport del motor, sinó a l'economia de la zona, en definitiva l'economia del país. Des de la Federació Catalana de Motociclisme, aquest acord es veu com una aposta clara per part de la Generalitat per a potenciar l'esport del motociclisme i l'automobilisme catalans. Hem signat un acord amb la Secretaria General de l'Esport per fer una instal·lació millor de la que hi ha ara, aportant una inversió de diners necessària perquè aquesta instal·lació pugui tindre homologacions importants. Estàvem parlant de cotxes d'F2 i el màxim nivell en motos. Es farà la primera fase, que serà seguretat en pista, o sigui, pneumàtics, escapatòries, reasfaltat, i més endavant es farà una segona fase on s'acabarien els temes, els boxes i la torre. Un gran nombre de pilots com Toni Elias, Marc Márquez, Maverick Viñales, Pol i Aleix Espargaró o Marc Coma, entre d'altres, van estar presents en l'acte i van destacar la importància que té per l'esport del motor català poder disposar d'un complex esportiu com el Parc Motor Castellolí. Ojalà aquest circuit hagués existit en l'època en la que nosaltres començàvem, no? Que dels 10 als 14 anys fins als 15, que és quan un pilot que s'està formant necessita poder entrenar més, poder disposar d'unes instal·lacions com les que hi ha aquí, que l'Àngel Viladons, que la Federació, que el RAC, pues, hi han estat a darrere. La veritat és que és bo que hi hagi aquestes instal·lacions, no? Bueno, jo crec que és una instal·lació que està evolucionant cap a la direcció correcta, no? El circuit de motocross ha fet un gran pas els últims anys, hi ha tota una àrea d'enduro i de trial, doncs, que també es va evolucionant, i bé, jo, com deia l'Àngel avui i com deia l'Ivan Tibau, doncs, té un potencial que s'ha d'acabar d'exprimir, no?, aquesta instal·lació, i per tant, doncs, bé, suposo que espero que amb el gest que s'ha fet avui, doncs, això pugui acabar d'explotar i que tots ens sortim beneficiats, no?, tant a nivell econòmic com a nivell esportiu. Doncs crec que bé, que la situació, per desgràcia, és un moment complicat per tothom, i bé, amb una instal·lació com aquesta a ple rendiment, doncs esperem, doncs, que tot això ajudi que les coses avancin, no? Home, està clar que és molt, molt important, no? Perquè tant els pilots com els que s'estan formant, com els que ja estem al Mundial i això, pues, és molt important tenir unes instal·lacions així, on tens per practicar motocross, el circuit de velocitat, karting, tens de tot, i per fer un dia complet aquí, pues, pues pot estar entretingut, no? I jo personalment, pues, vinc bastantes vegades per entrenar, més que res per agafar físic, per tocar moto, això, i és important, no?, que això, pues, vagi creixent i cada vegada agafi més força. Però aquesta no va ser l'única notícia de la jornada, ja que Àngel Viladoms, president de la Federació Catalana de Motociclisme, va anunciar per sorpresa la seva candidatura a la presidència de la Real Federació Espanyola de Motociclismo. A mi, com que m'agrada, puc aportar coses a la Federació Espanyola, i per tant m'ha fet il·lusió presentar-me a la Federació Espanyola per poder dirigir aquella federació amb molts projectes. Els èxits aconseguits durant els 16 anys de mandat de Viladoms van quedar reflectits en una gran foto de família on podien veure part del gran nombre de campions del món sortits de casa nostra. De ben segur que la candidatura de Viladoms per a presidir la Federació Espanyola es veurà amb molt bons ulls arreu, ja que cap altra federació ha aconseguit treure tants campions del món.